El divendres antes, el dia on es celebra una de les processons més solemnes de l'any. La primera de les imatges en eixir al carrer, el Jesús captiu. El Nostre Senyor, amb les mans lligades, camí del seu calvari obria la processó. Seguint-lo, la Verge amb el vel negre al cap en senyal de dol per l'amor del seu fill. Davant d'ella, les doloroses de les dues parròquies i al mig, les doloroses majors, Júlia Serra i Mariví Puertes. Per últim, la representació de Jesús al sepulcre, després de la seva mort, era portada a muscles pels fidels. Tancant la processó, els regidors de l'Ajuntament i, per últim, els músics donen solemnitat al moment. Esta és una processó plena de sentiment per als fidels. Processó de caràcter luctuós, on el silenci és la nota predominant al llarg del recorregut. Un silenci només trencat per la interpretació dels alardos, cants del segle XVII que els integrants de la coral de l'Església li dedicaven en diferents moments del recorregut al sepulcre de Jesús. La processó de divendres sant enguany ha recorregut els principals carrers de les Ventes i han participat de l'acte fidels de les dues parròquies. És la celebració amb més respecte de tota la Setmana Santa. Es recorda el moment de la passió, crucifixió i mort de Jesús. Un dia molt especial per a les doloroses. Enguany, la dolorosa major a la parròquia de la Santíssima Trinitat és Júlia Serra. Ja fa molts anys va ser i després ha sigut molts anys perquè he cregut que no hi ha doloroses, pues tenim que repetir diverses vegades, no? Però bueno, que si la gent que s'anime i que siga lo que té que fer, sàpiga que té que fer això perquè és una festa, però una commemoració de tota la vida de Déu. Ser dolorosa és per a totes elles una manera especial de viure la Setmana Santa. Dies plens d'actes que es viuen amb molta intensitat. A la parròquia de Sant Jaume, la dolorosa major ha sigut Mariví Puertes. Para mí significa acompañar a la Mare de Déu en la Passió del Senyor, en una festa molt entranyable. Ha sigut moltes vegades dolorosa i major la primera vegada que ha sigut major, molt emocionant. El dia de la Mare dels Dolors, després el Calvari, quan han pujat a resar les creus al Calvari, l'entierro, molt entranyable, una festa emocionant. La processó encarava els últims moments de recorregut al carrer Poeta Llorente. A pocs metres de tornar a entrar al temple, es feia l'última parada per a sentir a la coral de l'església. Una vegada dins, es treia el Crist del sepulcre per a presidir l'altar, per a que les doloroses pugueren fer l'ofrena de flors simbolitzant el seu soterrar.